Vídeo número 18. Distàncies i àrees. Part segona. Àrees de figures compostes. Bé, en aquesta activitat ens proposen que trobem l'àrea d'aquesta figura composta que tenim aquí a la imatge. Si ens fixem, consta de tres figures elementals, que són un triangle equilàter de 3 unitats de costat, 3, 3 i 3, podem comptar les quadrícules fàcilment. A continuació, un rectangle de 6 unitats de base i 3 d'altura, i un semicercle que té de diàmetre 2 unitats, o bé, si volem, de radi 1 unitat. Anem a fer la construcció d'aquesta figura utilitzant les icones de GeoGebra. Per tant, passem a la vista gràfica. Aquí la tenim. Varia una mica el zoom, perquè sigui més còmode de treballar. I comencem dibuixant el triangle equilàter. Tenia, per tant, 3 unitats de costat. Per tant, activem la icona polígon regular. Costat 3 unitats i nombre de vèrtex 3. Ja tinc construït el triangle equilàter. Si ens fixem en la vista algebraica, primerament col·locarem els objectes segons el seu tipus, serà més còmode de treballar. Veiem que aquesta primera figura, aquest triangle, rep el nom de polígon 1. I aquest número en vermell indica la seva àrea, 3,9 unitats quadrades. Ara anem a continuació a construir el rectangle, que tenia, com recordem, 6 unitats de base i 3 d'altura. Actuem amb l'eina polígon, 3 d'altura, ara 6 de base, portem ja 4 unitats, 5 i 6, i aquí tanco. Ja tinc, per tant, el segon polígon, un rectangle. Apareix a la vista algebraica com quadrilàter C1, que té una àrea de 18 unitats quadrades. I ara ens queda, finalment, el semicercle, que tenia, com recordem, un diàmetre de 2 unitats. Per tant, marquem els punts, el punt aquí, i ara anem a traçar aquest semicercle de 2 unitats de diàmetre. Activem la icona semicercle, o semicircunferència. Necessitem, recordem, extrems de la semicircunferència, per tant, un extrem i l'altre extrem. Veiem que no és la que m'interessa a mi, per tant, desfem aquest últim pas i ho fem al revés. Activem semicircunferència i ara sí que la tenim. Aquest nou element ha aparegut amb la lletra E, la cònica E, i aquí apareix un número. Aquest número no és l'àrea, perquè fixem-nos que aquí en principi no apareix cap part sombrejada. Per tant, vol dir que aquest número que apareix aquí és la longitud del seu contorn, no l'àrea. Per trobar l'àrea caldrà que jo, en aquest cas, construeixi un sector circular. Anem a activar l'eina sector circular. Necessito el centre i 2 punts. Tinc els 2 punts, però no tinc el centre. El centre el puc trobar perfectament fent la icona punt mitjà. Punt mitjà entre aquest extrem i aquest extrem, i tinc ja el centre d'aquest sector circular. I ara ja puc dur a terme la seva construcció. Necessito, recordem, un centre i 2 punts. El centre i 2 punts. Ja tinc, ara sí tinc l'àrea. Aquest nou element, d'acord, és K, que li correspondrà una superfície de 1,57 unitats quadrades.
Com a conseqüència, àrea total serà la suma de l'àrea del nostre triangle equilàter, 3,9, més l'àrea del rectangle, 18, més l'àrea del sector circular, 1,57. Faig els càlculs i la resposta la tenim aquí. Triangle, rectangle i sector, sumo aquests tres valors i tinc, per tant, 23,47 unitats quadrades. És la resposta d'aquest problema.